El Mercat Municipal de Cardedeu dissabte va oferir un taller de cuina a càrrec del cuiner Joan de Haro. Tots aquells que s'havien apuntat al taller van poder aprendre i dues receptes. Joan de Haro va ensenyar-los com cuinar salmó a esquenacita i com fer les conegudes delícies de suità, dues propostes culinàries que combinaven el sabor de mar amb el de la terra. El salmó a esquenacita es basa en bullir una cassola de fang, ceba, pastanagues, una fulla de llorer, gingebre, sal i pebre i més tard afegir-hi vi, oli i el salmó. Un cop fet, es combina amb una salsa de vinagre, sucre, panses i nous. Segons el xef, aquesta recepta millora molt si es menja l'endemà, havent-la deixat reposar. L'altra recepta que es va fer al taller de cuina van ser les delícies de suità, sandvitxos de codony i formatge arrebossats i fregits a la paella. En aquest plat, el cuiner va afegir que queden molt bones combinades amb cansalada ben cruixent. Aquest, però, no és l'únic taller de cuina que oferirà el Mercat Municipal. El dissabte, dia 16 de juliol, n'hi haurà un altre orientat als nens, on faran una recepta especial per ells. Per més informació sobre les inscripcions als tallers, podeu consultar el web del Mercat Municipal, mercatdecardedeu@cardedeu.cat.